La plaça de l'Església de la Garriga s'ha convertit aquest divendres en una autèntica festa de l'handbol, amb partits i entrenaments oberts a tothom qui s'hi volgués apuntar. I és que el Club Handbol La Garriga s'ha adherit als actes de promoció del Mundial d'Handbol Femení que celebrarà a partir de la setmana vinent a Granollers. A l'espera d'aquesta cita internacional, el club ja escalfa motors organitzant l'activitat Handbol al carrer, impulsada per la Federació Catalana d'Handbol. La veritat és que estem molt contents perquè hi ha hagut molt bona acceptació, hi ha molta gent que ha vingut, ha preguntat, hem pogut convidar també el Granollers que ha vingut, també ara aquí estem jugant al Parets, i realment estem molt, molt contents de l'impacte que estem creant aquí al poble i donant a conèixer l'handbol. Prebenjamins, benjamins i alevins del Club Handbol La Garriga han participat d'aquesta activitat, amb el balonmano Granollers i l'handbol Parets com a convidats. S'han organitzat partits en un entorn ben especial, on els més petits també han tingut oportunitat de millorar la seva punteria. És molt divertit perquè podem fer moltes coses i podem tirar la porteria i tot. I sobretot, si podem fer que les nenes, sobretot, vagin a veure aquest Mundial Femení que juga a Granollers, doncs serà perfecte perquè comencin a introduir-se en aquest món i després s'incrementi la base de tots els clubs femenins. Precisament amb l'objectiu de promocionar l'handbol femení, els clubs de la comarca s'han bolcat en aquesta iniciativa. I és que a partir del 2 de desembre, el Palau d'Esports de Granollers acollirà les millors jugadores d'handbol a nivell internacional.